el tret definitori clau del capitalisme és la seva capacitat d'explotar persones i també, diguéssim, els recursos del planeta i fer-ho de la manera que això sembli que és un procés lliure, de llibertat. Per mi aquesta és la característica fonamental. L'economia social i solidària és un procés necessari perquè doncs, ens mostra d'una manera pràctica, al final l'economia social i solidària és un procés pràctic, més que teòric, que ens mostra d'una manera pràctica com seria doncs, un procés productiu, un procés de participació en la producció i un procés d'organització doncs, de les diferents produccions que transcendís els valors propis del capitalisme. La limitació que té l'economia social i solidària és que ha de desenvolupar-se en el marc d'unes relacions socials hegemonitzades per la reproducció del capital. I això doncs, genera doncs, una sèrie doncs, de problemes que des de la meva perspectiva són insuperables, a no ser que l'economia social i solidària compti amb un context no capitalista per poder-se desenvolupar. Per mi el programa polític és un programa polític que ens porti a la superació del capitalisme. Com que hem de partir d'on som, jo el que plantejaria és un programa de mesures materialistes, un programa de mesures concretes basades doncs, en tot allò que és absolutament imprescindible per la reproducció de la vida. A mi em sembla que avui, tenint en compte doncs, el llindar i l'horitzó de la crisi ecosocial, és absolutament imprescindible que les classes populars, que el conjunt de la ciutadania es plantegi doncs, quins són els elements claus que necessita per reproduir la seva vida i que aquesta reproducció de la vida també sigui congruent doncs, amb la vida de les generacions futures. I que això es pugui fer, diguéssim, en el marge no, o en el marc no de una societat concreta d'un país concret, sinó doncs, pensant en totes les persones del planeta.